gente està seguint. I de Sonko, com he dit, és 5 que van eixir per part de l'Unicaja, per part de Pamesa. El dubte era Alston, que està en la pista amb Hopkins. Atenció al primer bàsquet que no ha aconseguit Sonko. La pilota recuperada per Jaumín. Amb rodilla Berni. El capi Víctor Luengo i Hopkins. Primera falta personal. Hem de tindre en compte a Denny Abrams, que ja va tindre Luis Casimiro en el Cáceres, i és un home que fa moltíssim mal a baix, sobretot perquè, tot i no ser un pivot molt alt, només 2-0-3, però sí que té una col·locació extraordinària, i a més és un home potentíssim com per a lluitar pel rebot. I això és una de les armes fonamentals d'aquest equip. Primer punt que ha anotat Denny Abrams. I el segon punt també. El 2-0 en el marcador, juga ja Víctor Luengo. Amb Derrick Alston, Berni. Marcant-lo Jaumín. Sonko sobre Nacho Rodilla. Sonko és un dels millors bases defensors d'esta lliga, el francès. Bàsquet de Sonko al contraatac. Andreu, fonamental que Nacho puga eixir, sobretot de l'asfixia en defensa de Sonko. Sí, no, no, i a més estàvem comentant en Lluís que és fonamental que avui Nacho continuï el nivell que ha estat els últims partits, no? Perquè que el base estigui bé en l'equip és peça primordial per a poder guanyar el partit, no? I jo crec que, bueno, que Nacho és un home que es nota moltíssim quan ell està bé, no? Pues ja ha jugat Jaumín amb Petrusca, ha rodat el baló per a Veliko Mersic. Denny Abrams, tap impressionant el que ha fet Derrick Alston. Bernard Hopkins, que no ha pogut recuperar el baló per al Pamesa. Sonko. Is Petrusca a rebre amb Mersic. Rada més el baló per a Jaumín. Ahí va Veliko Mersic, fora per a Sonko. Dos segons de possessió. Era de 3, no entra. S'ha acabat la possessió de tota manera. I aquesta és una de les coses que s'haurà de corregir la propera temporada, suposa. Suposa que la corregirà, no? Almenys que quan toqui el baló l'Aro, si ja està en posició d'un des d'aquí, se'ls puguen continuar, no? Perquè si no, no fem... Anem a la contra de l'espectacle, no? Sí, totalment a la contra. Anem a parar-lo. Berni Álvarez. Amb Derrick Alston, marcat per Denny Abrams, treballa Alston ahí. I li assenyala passos. Mare de Déu, n'hi havia que veure-ho. Mare de Déu. N'hi havia que veure-ho. Jo juraria que no. A més, perquè ha votat, no? Ja ha fet el pivot. Ahí està. Ahí està. La repetició, finta, finta, s'eleva i llança. No es veuen els peus, però no sembla que sigui. No, no, no. A mi ha sigut davant de mi. Estic així davant d'on ha sigut la jugada. Doncs bé, Petrusca, que ja nota. Doncs pareix que tinguen molt clar que han de carregar molt el xoc interior dins, sobretot perquè saben que són possibles de més problemes per a Mesa, no?, a l'hora de defensar. I és on està més limitat en les rotacions. Alston, que eix llançant el baló fora a Víctor. 8 segons de possessió, picat el baló per a Bernard Hopkins, personal de Mustafa Sonko, que serà la primera. De moment 6-2 al marcador, a falta de 7-39 per a la fi del primer quart. Molta tela que rascar, Hopkins, que no ha notat el llançament de personal. Ahí va el segon. Bàsquet de Hopkins. 6-3. Juga ja Mustafa Sonko. Per Mersic, el baló ahí interior per Abrams, que no ha pogut fer-se amb ell, se li ha esbarat. S'havia col·locat molt bé, ahí baix, al poste baix, entre els Tony Hopkins. Nacho. El sobremarca Abrams. Sonko intentant ofegar a Nacho Rodilla
Unicaja de Málaga, Alston, aclarat per a ell, allà va amb Petrusca, es fa lloc, llança i anota. Magnífic de Rick Alston en eixa jugada. Jaumín de 3, el triple que no entra, el rebot que l'han capturat a la mitja entre Bernie Hopkins. Hopkins amb Bernie Álvarez, esperava de Rick Alston. Ha arribat Derrick ja. Hopkins, amb Petrusca, rapidíssim. Hopkins, ahí li pot fer mal, Andreu, en aquestes penetracions. No. Si Hopkins juga obert en les situacions d'un contra un, vamos, lateralment Petrusca no és un bon defensor, no és un defensor dur dins de lo que és la zona, però fora, evidentment, li costa bastant. El baló que l'ha tret Víctor per a Berni, allà va Berni, li furta a Jaumín el baló, el recupera Petrusca per a Mersic. Alston per a Hopkins, ahí està Hopkins, farà per al triple de Berni, que no entra. Molt bé, Berni Hopkins, eh? Assistint, sí, sí. Deixant completament sol a Berni. Llàstima que este tir no el fica Berni, perquè si fica el primer, ahí sí que ja té molt també a guanyar per Mesa. Sí. Deni Abrams amb Mersic, roda el baló, Sonko sol per a Jaumín, per a Petrusca, Petrusca... Pues no, hi ha bàsquet de Petrusca, toca Mersic. Que a la fi el baló l'ha tocat també Nacho Rodilla, diu Amorós, i ha de ser el baló per a Unicaja. El que no veig més massa sols als malaguenys, a l'hora de... No, no. De quedar l'anella. El llançament exterior, de moment, fluixet, fluixet. La rotació de Pamesa defensiva també ha sigut molt bona. I abans parlem i abans arriba el triple de... Sí, per parlar. Doncs és el primer triple que s'aconsegueix en el partit de Veliko Mersic. 9-5 al marcador, a falta de 5-46, però a la fi del primer quart, Nacho, Hopkins i personal de Petrusca. És la segona de Petrusca. Que no tardarà molt a anar a la banqueta. Sí, efectivament. Jo crec que igual li fica més damunt a Darren Phillips que no a Petrusca. És un jugador que es pot emparellar millor en Hopkins. Un Darren Phillips també sorprenent, no?, que ha arribat d'una lliga d'estes d'estiu i vaig a temporada que ha fet. Sí, un rookie que ningú es pensava que poguera donar lo que ha donat. El baló és fora per a Nacho Rodilla. És de 2, bàsquet de Nacho. Jaumín passa la directa, però no acaba la jugada. Roda amb Petrusca, que... com se les gasta de 3, i això ho saben també els jugadors de Pamesa. I 12-7 al marcador. El baló interior per Alston, amb personal de Jaumín. És la primera falta. Del belga. Víctor per a Hopkins. La tercera. I tercera. Estava claríssim. Per aquest camí sempre arriba a la... És normal, sí. Ho tenen ben estudiat, si així a Petrusca. Pues estava clar que havia que volcar el joc així al costat dret. Lo que sí que és sorprenent és que Petrusca no li dona un pas a Bernard Hopkins, no? Que estiga damunt d'ell, perquè a més no pot defensar-lo. Però bueno. I de moment no ha hagut moviment a la banqueta d'Unicaja. Ara sí. Ara sí. N'hi haurà segur. Ara s'ha alçat Bosidar Malikovic. Bueno, per ells és menys preocupant, perquè està clar que tenen 5 pivots, no? I al tenir 5 pivots, pues, les rotacions poden ser... Ara, que puguen defensar a Hopkins obert i pressionant-lo, només està Darren Phillips, eh? A més, jo crec que... Va traure a Kenny Miller, Andreu. Ja, bueno. Té de substituir Petrusca. Millor pel Pamesa. Bueno, Mustafa Songo, que ja juga per eixamplar i ser 12-8, que hi ha el marcador. La defensa de Pamesa, de moment, no ha deixat llançar en comoditat de fora els jugadors d'Unicaja. Falla Deni Abrams. Busca Veliko Mersic. Petrusca, altra vegada de 3. No entra Hopkins, ara sí. I a la fi és Deni Abrams el que l'ha enviat fora. A veure si se li pot treure la quarta falta ara a Petrusca. A Petrusca. Està demanant la seva baixa Alston a Hopkins. Ahí li aplega. I altra vegada aclarit i un contra un amb Petrusca. Farà per a Nacho. Nacho de 2.
de dos no entra. Petrusca ha capturado el rebot. A punto de retallar Derrick Alston, que había visto la línea de pase. Y ahí es producirse el cambio. Kenny Miller, un ilustre veterano de los pistes españoles y de Unicaja, sobre todo en 32 años. A mí se 2-0-4. Pot ser que canvi les emparellaments, que Abrams agarri ara a Hopkins i que es queden Alston igual Miller. Miller. Sonko. De baix, llançament lateral, bàsquet de Son Mustafa Sonko. I és 14-8 el marcador. Mira Nacho Rodilla amb Hopkins. El valor picat va esperar a Berni, l'han perdut, es desespera un tant Alston, li diu que si me la demanes no te'n vaches. Bueno, la defensa és molt asfixiant sempre de l'Unicaja, en rotacions constants, un equip molt dur, a més en el seu camp se li permet molt utilitzar les mans, i això evidentment té els seus problemes. Kenny Miller s'ha fet lloc ahir, diu que no va al passe, sí. Ha reempunyat en el... en l'ombro, ha volgut apartar a Alston per evitar el tap i això provoca que serà fàcil. Ahí tenim la repetició. Es mereix els dos peus, perfectament. És perfecte. Nacho juga pa Mesa per retallar l'avantatge de 14-8 que hi ha ara al marcador. Personal sobre Hopkins. De Miller. Està dient ara que fas el canvi, està en Maníkovic, el canvi que tu havies comentat, Andreu. És que, vamos, som homes lateralment, tenen problemes per poder defensar i això, i en jugadors ràpids com Hopkins, pues nota molt, no? Maníkovic ràpidament només ha produït la persona, en seguida li ha fet la senya que es creuen amb els dits. Els dos jugadors i Hopkins, que pot posar el 14-10, a falta de 3-11 per a la fi del primer quart. Doncs així és, 14-10, hi ha que defensar com ells, o un poquet més si cap. I ja sé que és complicat, i més en esta pista, però no n'hi ha altre camí. A més, que ells poden permetre el luxe, ja porten 6 persones, no? Ja ha sigut la constant de tots els enfrontaments entre el Pavés i l'Unicaja durant la temporada regular, els dos enfrontaments. Ells arriben ràpidament al cupo, però... però, clar, està igual, perquè recanvis en tenen. Sí, clar. Pa Mesa en té dos personals i sis té Unicaja de Màlaga. Sis de les quals cinc ha provocat de los Hopkins, que recordo. Sí, sí. I de moment en la vessant anotadora, Lluís, molt repartir de tot. Hopkins en el Pa Mesa amb 6 punts i llàstima de la falta d'encert en el llançament de tirs lliures perquè n'ha errat 2 de 6. 2 punts per a Derrick Alston i 2 punts per a Nacho Rodilla. 3 de sempre, no? Sí, sí. El triangle anotador, no? I a l'Unicaja, 5 Petrusca, gràcies a aquell triple que ha clavat. 4 per a Sonko i 3 per a Mirsic, també amb aquest triple després que parlàvem de la falta del cert del llançament de l'Unicaja. Sí, sí, per parlar, no? Bueno, estàvem parlant de les rotacions defensives de Pa Mesa, que eren bones, no? Hi ha hagut una bona mobilitat en aquest moment d'Unicaja, intentant jugar interior-exterior i fent aplegar el valor de costat a costat i hi ha hagut bona defensa per part de defensa. El que passa és que després ahir s'ha quedat enganxat el defensor de Mirsic, que ha sigut Víctor Luengo, en un bloqueig directe i ja ha sigut quan ha anotat el primer triple. De moment la defensa de Pa Mesa jo veig que està bé. A lo millor l'emparellament Berni Álvarez en Sonko és... per rapidesa el pot desbordar Sonko, però de moment la defensa d'equip està resultant prou efectiva. Sonko en Jaumín. Jaumín que jugava a Santeni Abrams. I de volta Sonko farà per a Mirsic. De 3, triple. Triple de Veliko Mirsic. De 7-10. Nacho Rodilla busca Hopkins. Ahí Hopkins penetra. Trau farà per al triple de Berni. El triple que no entra. I això ja és roïn, que 2 vegades no haig anotat Berni en els dos llançaments que ha fet de 3, encara que no té res a veure, tampoc, igual. En una que llança després, clar, agafa una ratxeta, però és roïn. Mirsic, que
Li finta a Nacho, se'n va cap a dins, de dos, no entra, el rebot l'ha capturat magníficament Alston. Nacho. Mira Nacho ahí, de passar sobre el bloqueig que li han fet dalt, no li la deixa Hopkins, que penetra, llança, no anota, el rebot per Alston, no. La tocat Sonko i és baló per a Pamesa. És important que Pamesa també trobi un poc d'equilibri en el xoc, no? Interior i exterior, no tan sols en els homes interiors, perquè si no la defensa d'Unicaja a poc s'anirà tancant dins i anirà ofegant tant a Alston com a Bernard Hopkins, no? Sí, sí, fa falta aportació de fora. De moment només Nacho ha sigut el que ha llançat un parell de voltes des de els 5 metrets, però poca cosa més. Molt bé la jugada, ara... Com estarà Maliković després de la jugada? Sí, sí. S'ha quedat amb una cara de mosqueig que no veig. Mercic, rada el baló fora per a Jaumín. 14 de possessió per a Unicaja, el baló per a Mercic. Miller li ha fet el bloqueig, però no ha hagut continuïtat. Falten 4 segons, Jaumín. Tap era de Nacho. S'ha acabat. Molt bé la defensa ara de Pamesa, magnífica. I sobretot la defensa del pick and roll, del bloqueig directe per part de Hopkins, que ha saltat el camí sense deixar progressar a Mirsic en la penetració. Molt bé. Nacho rodilla amb Víctor, finta Víctor. Tampoc s'ha decidit a llançar, li demanen passes de Víctor en la caiguda. No, jo crec que ha sigut més en l'eixida, però... No sé. Estava votant el valor, no sé. Esta és una de les normes que està estudiant la FIBA per canviar el reglament l'any que ve. Dos passes d'eixida. Donar el passe d'eixida, però almenys un passet i moure el valor bé. Sí, perquè si s'aplica a l'NBA aquestes normes, segurament el partit estaria parat. Pues és triple ara de Denny Abrams. 20-12, màxim avantatge d'Unicaja de moment, per acabar quasi el primer quart. I 4 de 6 en triples d'Unicaja, Sí, sí. Estan 3 de 11 en llançament de 2, però 4 de 6 en triples. Finta Alston, torna a fintar, no sap molt bé per on eixir, de 2, no entra, no ha pogut Berni Álvarez agafar el rebot. Jaumín per a Sonko. Pues pot anar-se'n a la fi del primer quart amb el màxim avantatge d'Unicaja. Se ha anat de 2 o fins i tot de 3 en este llançament. Sonko, el bloqueig de Miller. 2 segons queden, Miller de 2, tap. Allà va Hopkins, el baló se li escapa a Nacho, que llàstima perquè aplegava justet. Per a fer un bàsquet. Final del primer quart, 20-12 al marcador a favor d'Unicaja de Màlaga. Rural Valencia le ofrece la emoción del baloncesto. Salutacions de nou des del Martín Carpena de Màlaga, on estem oferint-los en puntos el partit primer del play-off, al millor de 5, entre Unicaja de Màlaga i Pamesa de València. Resultats d'ahir, per cert, que encara no hem comentat, el Barça va pallissar el Fòrum 115-74, més 41, i el Madrid va tindre més problemes amb el Fuenlabrada per 87-80, però Andreu, de moment, mana qui mana, no? Bueno, jo crec que la diferència en la Lliga en guany està molt marcada, no?, en els 4 primers equips, sobretot ja no tan sols a nivell de pressupost, sinó a nivell de plantilla. I, de moment, no hi ha hagut cap sorpresa, no? Esperem que avui pugui estar aquesta sorpresa, no?, en el pavelló de Carpena. Doncs això és el que desitgem, perquè de moments els 4 primers, 2 d'ells que han jugat s'han imposat als, diguem-ne, els 4 segons, i si guanya Unicaja, doncs continuaria sent així, no? Recordem Unicaja quin, Pamesa sext. I anem a viure ja el segon quart.
amb eixe 20-12 al marcador que ens durà fins al descans. Un 20-12, Manolo, que té les claus bàsicament en el rebot, 11 per a l'Unicaja i 7 per al Pamesa, i en l'encert en el llançament de 3 de l'Unicaja, que està en 4 de 6, perquè en llançament de 2 té un pobre 25%, 3 de 12, però el 4 de 6 és el que marca pràcticament la diferència del marcador. Això i el rebot és el que ha de millorar el Pamesa. Abú, canvi de base en Unicaja, és Carlos Cabezas, el que ocupa aquesta posició. De la resta, Soncoa, Miller, Deni Abrams i Veliko Mersic, Mustafa Sonko, són 5 del Pamesa, ara personal a Idalston. Pamesa continuen els mateixos que ha acabat el primer quart. Sonko, que ha deixat per Mersic. Sonko altra vegada per dalt en el bloqueig de Deni Abrams. Fora per a Mersic, de 3, el triple no entra, el rebot per Alston, Nacho Rodilla, Víctor, Nacho. El baló per Alston i la furtat de Deni Abrams. Mersic, picat baix, molt bé Nacho Rodilla, ha vist la línia de passe. A mi li falta un poquet més de fluïdesa en el xoc del Pamesa. Sí, sí, un poquet d'alegria, de xispa, de vivacitat, de fer més coses, que no només sempre hi ha el jo-jo votant i al final deixar-li l'Alston o a... Víctor també haurà de fer alguna coseta. Altra vegada li piten passes a Víctor, desesperant ja. Bueno, lo que es importante es que el Pamesa no se centre en defensa y pueda estar ahí en una buena línea y trobar el camí d'atac, ¿no? Que a lo mejor es el problema, 12 puntos en atac son pocos puntos. Son muy pocos. Y eso a lo mejor es lo que le está haciendo más mal en estos momentos al Pamesa, ¿no? Cabezas que ha jugado en Deni Abrams, Miller, Sonko, Mersic. De 2 Mersic, basque de Mersic. Això sí que eren passes clares d'eixida. Sí, sí. Claríssimes, a més. I estos no els han vist. 22-12, més 10 per a Unicaja. I ahí està Pat Durham, no? Sí, sí, Pat preparat ja. També està preparant-se Berni Rodríguez, també en el Unicaja. Veliko Mersic recupera Víctor el baló. S'ha creuat Alston i bàsquet Alston. Tenen 4 per a 2 i a més han tret molt bé l'avantatge. El Pamesa no està defensant malament, el problema bàsic el té en atac. No, no, en atac no, en fa una de fora. I quan no s'acaba amb una infracció, amb unes passes i tal, i clar, ahir l'avantatge sempre continua, no? Està jugant més en situacions d'1 contra 1 que no en situacions de mobilitat, de bloquejos, de jugar interior-exterior. El triple que s'acaba de soltar Mersic, el que està, diguent-li, Luis a Durham ahir en la banda, és just això. Hopkins farà per al triple de Víctor, el triple que no entra. 0 de quantes, Luis? 0 de 3. 0 de 3, val. Pues 0 de 3 de moment el Pamesa en la vessant dels triples. Berni, Nacho. Fica també està tota la defensa d'Unicaja, que està pràcticament dins de la pintura. Dins, dins. Efectivament, tota dins la pintura. Cada volta que el baló va al poste baix per a Alston o per a Hopkins, tots estan completament dins. De la línia de 6-25 cap a dintre està tota la defensa d'Unicaja. S'ha sentat Víctor. Li dona ànims Millera. I Pat Durham, del que s'encarrega Veliko Mersic. Nacho Rodilla, Cabezas marcant-lo. Ara la personal i l'han fet a Berni, no l'han pitada. Ha pogut recuperar Alston el rebot. Ha entrat també Berni Rodríguez. En pista. Sí, sí. Un dels juniors d'or. Ahí bé, molt bé, molt bé, Berni Rodríguez en defensa. Ahir ha hagut una espenta de Deni Abrams i a la fi el públic és el capità, la personal. Sí, s'ha vist. Des de Cines de Burxasol s'ha vist que era el públic que l'ajudava. Esta hi ha que apuntar-li al públic. Primer que era personal en atac, perquè li clava el cap
I em volen la repetició Abraham, encara sí. Més. Però sí, sí. Per què caigut la falta? Per Hopkins o per Durkheim? Per Hopkins. Això sí que és més dubtós, no? Perquè apareixia més en l'entrada de Durkheim després que no la de Hopkins. Ja. Però bé. Ha anotat Denny Abrams. A veure si el segon entra o no. Pues també entra Denny Abrams. 27-16 al marcador, més 11 per a Unicaja. Màxim avantatge de moment en el partit per a l'equip andalús, que té encarrilada de moment la disputa dels dos primers quarts. Alston cap a dins i la personal es desespera al terra. Abrams s'assenta, Mersic, i entra Paco Vázquez, un altre vell conegut de Luis Casimiro. Des de que Abrams s'ha emparellat en Bernard Hopkins, Hopkins ha deixat d'anotar pràcticament, eh? Sí, sí. És, bueno, té més mobilitat, més lateralitat per poder-lo defensar, s'ha anticipat a ell, i és ahir on ha començat a tindre més problemes el Pamesa. Derek Alston, el personal que tampoc és lo seu. Ho dic d'aposta, eh? Està en un 61% d'enguany, eh? Crec que ha millorat respecte als temps del Barça. Sí, sí. Un poquet prou. En un 10% crec que ha millorat. Sí. Sí. Però jo ho dic que perquè així ja veuré si la clava. Veus, ara que no he dit res, jo que no hauré parlat. Dos. Molt bé, magnífic Pat Durkheim, palmellant el baló ahir a l'altura de l'anella per a col·locar el 27-9 al marcador. Anem a veure la defensa de Pamesa i Durkheim al terra, amb Kenny Miller, personal de Kenny Miller en atac. Dos accions sobre Durkheim. De Durkheim boníssimes, eh? Ha estat hàbil Durkheim ahí, ficant el cos. Perquè Kenny Miller sempre que va guanyar la posició entra carregant en l'ombro, i això és el que més, vamos, se li nota, no? Sobretot perquè carga molt fort. I ahí ha estat Durkheim hàbil tirant-se en terra i traient la falta. Però ja tenim a Darren Phillips en canxa amb Bernard Hopkins. Sí. Nacho, que pica el baló per a Hopkins ahí fora, la demana Durkheim. No aplega, ara sí, el passe de Nacho. Pat, Durkheim de dos, bàsquet de Durkheim. De moment, tot està fet bé, Durkheim, descantrat. I la jugada que estàvem pensada perquè la superioritat física de... Sí, està molt pensada. De Dani Rodríguez, és evident. No pot, en el pal mig no pot, en ell. Cabezas amb Denny Abrams, finta Abrams de 3, el triple no entra, el rebot per a Nacho, no. A la fi per a la penetració de Carlos Cabezas. Que llàstima, perquè aquest baló significava recortar, retallar molt l'avantatge, encara que ha tornat a ser de 8 punts de l'Unicaja, però... A veure si Berni s'estrena també en un moment donat. Berni, el nostre, no l'altre. Hi ha falta personal. És espectacular. Cabezas. La quantitat de personals que pot arribar a fer l'Unicaja en un partit... És sí. Que, per exemple, jo ara, quan la situació així és privilegiada, que estàs damunt, si no seguixes a on està el baló i estàs mirant a la resta de got i gabinet, eh? O sigui, així no deixen passar ni l'aigua. O claven les cames, el cos, les mans o el que siga, els demés. És a dir, no hi ha un minut de relaxació, eh? Molt bé, ara. Magnífic! Com està Darja avui, eh? Mare de Déu! Com està Darja avui? Que bàrbar! Pues pot ser jugada de 3 punts. Li havia tocat claríssimament la mà. I la gent mateix... comença a apretar una altra vegada. Sí, sí. Eh? I el mateix Paco Vázquez està dient-li a la gent. I l'Unicaja... La maneta així diguent, apreteu. I l'Unicaja, que el que comentàvem abans de la intensitat defensiva, que ja ha utilitzat a 10 jugadors. Ja que sí, sí. Ells poden mantenir un ritme, poden fer faltes i no la mobilitat de la banqueta, pues, bueno, a voltes Miller, inclús millora. Ha entrat Miller en Cabezas.
Está Paco Vázquez pendiente también. Sí, sí. Se me ha dado un buen tirador y me ha entrenado más de mejor. Sí. Berni Rodríguez, el que penetraba ahí. Paco, a mi llançamiento Paco Vázquez y ya falta personal, sembla, de Berni Álvarez. Sí, que se ha despistado un poquet en la tarde ahí. En el saque de fondo, sí. De esta manera el Pavesa ha retallat distàncies entre altres coses perquè ha millorat molt en el rebot i ha pràcticament s'ha empatat amb l'Unicaja. 13 rebots per als malaguenys, 12 per als valencians. Se'n va Berni Álvarez, net com un calze, no? D'aportació anotadora. Bueno, tampoc ha tocat molt valor, eh? Ja no. Ha tirat dos voltes de soles, però no, l'han defensat molt damunt i, bueno, i això pues, ha fet que no poguera tindre més situacions clares de llançament, no? Perquè dos tirs per ell en els minuts que han jugat pues, també són poquets. I ara queda amb Nacho i Miller en pista, falta de 4 de 9, 30 a 24. Anota també Paco Vázquez, 31 a 24, més 7 per a Unicaja. Allà va Miller, marcat per Paco Vázquez. Busca Durham. No hubiera podido colocar si Alston y a la fi l'han pillat totalment a Berni Rodríguez quan ha agafat a Durham, que intentava creuar per baix. Vist el moment que està visquent Durham en este partit i vist l'emperallament entre ell i Berni Rodríguez, crec que és evident que el Pavesa ha de buscar estava, eh? Sí, sí, almenys per minut. I Malkovich ho tindrà que replantejar, no? Jo crec que igual d'ací un moment on està Sonko en pista per poder-se emparellar en Durham, no? Perquè l'avantatge que està traient en el pal baix ara Durham és important. Hopkins a punt de replegar el baló, no? A la fi sí que l'ha pogut agafar Frederic Beis, un altre francès. Hem saludat abans en Durham, un home de 2'16". Un gran taponador. Sí. És un home que intimida moltíssim Banys de Zaro, està quasi en dos taps per partit. Ahir hi ha hagut passes de Carles Cabezas, però no eren passes perquè la gent crida ràpidament i bé, mira. Caríssims. Però descarats. Sí, abans sí que han vist els de Víctor i ara pues no han vist els de Carles Cabezas. 31-26. Pot eixamplar dos puntes més l'avantatge Unicaja. 32-25. I 33-25. 8 de 8 de l'Unicaja en llançaments de personal. Llançaments. Això també compta. Millera. Mira Hopkins, Alston. La demana Durham, ahí está Durham, ahora se n'ha passat de frenada. Intimida molt Waits, eh? Sí. Intimida molt. Molta envergadura. I això és lo perillós, això és lo que no ha d'intentar permetre per això, no? Que les pèrdues de balón i que corregui Unicaja, no? Clar, és si Unicaja corre, Pamesa perd, això està clar. Pamesa ha perdut els dos partits de la temporada regular amb Unicaja, i Unicaja només ha perdut dos partits així en este pavelló, en tota la lliga regular, que es diu pronto. És un pavelló difícil, i a més, mira que la gent, a pesar de ser un gran pavelló, està pràcticament damunt de la pista, i tot això ajuda l'equip de casa i intimida molt l'equip de fora. I a més, tots sabem que Unicaja no és un equip fàcil, i que Malkovich se les gasta en situacions defensives, com hem comentat, molt agressives, constant, utilitzant el cos, utilitzant les mans, i això fa que no puguen haver situacions de rotacions en atac per part del Pamesa, tot el còmodes que haurien de ser. No s'ha acabat de trobar aquest equilibri en el xoc fins fora, que és el que podria fer que la defensa d'Unicaja estiguera més pendent de jugadors exteriors. I s'estan tancant sobre les zones interiors i cada volta està costant bastant fer cistelles. Menys mal que Pat Durham en el pal mig ha pogut treure
ventatges clares sobre Berni Rodríguez i un poc esa escassez anotadora que hi havia per part de l'exterior pues, s'ha pogut compensar. No? Tot i esperar que en algun moment pues, algú de, fins i tot hasta ja pensa en Nacho Rovilla o quan torne Berni o Víctor Luengo pues, que puguin anotar alguna més de fora. No? Home, és fonamental. Obrir una miqueta, perquè si no la, no n'hi ha manera d'obrir aquesta llauna, que és la defensa d'Unicaja. Més que res perquè deixarà espais una altra volta Hopkins i Alton, que són dos homes amb moltíssima qualitat. Ahí va Millera, rodava el baló cap a fora, però veis, ahí és una muntanya. Bàsquet personal. Val el bàsquet, a més, hi ha falta personal addicional. Una altra volta la pèrdua de baló i el contraatac d'ells. Són estan ara jugadors molt ràpids en pista i això, doncs, pues, n'hi ha que tindre cuidado en no perdre aquests balons, no? Mantindre el control del xoc. Ha estat la personal de Nacho i la anotació de Darren Philip per al 38-25, eh? En un... Estaven a 7 fa un moment i ara ja en són 13, en un vist i no vist. Rada cap a dins. Hopkins, el baló per Alston, Millera, triple. Ara triple sigut, de Millera. Sí, ha sigut la jugada, a lo millor, que més ha passat el baló per les mans del jugador, no? I això ha fet que la defensa tinguera que treballar molt més, la defensa de l'Unicaja. Darren Philip, el baló per a Paco Vázquez, finta, llança... I ha anat el triple, Paco Vázquez, com no. A un triple contestant, amb un altre, ràpidament. Unicaja, que quants de dur, Lluís, quants? 6 d'11, un 54% més que acceptable. I Panessa 1 de 4? 1 de 4. Val. Recuperació de baló. Torna a córrer Unicaja. Berni Rodríguez i menys mal que ells s'han... I les passes estan els dobles, no? Ara Panessa pareix que està jugant en més situacions de bloquejos i més continuïtat en atac. I a veure si així poden treure més avantatges, no? Millera, Durham, que ve a buscar amb Hopkins per dalt i la personal és de Darren Philip. Llançarà Millera. És la primera falta personal de Darren Philip. La falta d'1, 43, 41, 28 el marcador. És important que Pamesa pugui anar al descans per baix dels 10 punts. Per a poder tindre opcions en el descomençament del tercer quart d'igualar el partit. I és important que encerten el llançament de persona perquè el Palès està en un 63%. Que és molt pobre per a qualsevol equip. 41-29, a falta d'1:40 per a la fi del segon quart i arribar al descans del partit. Darren Philip, cap a dins, Bates... Philip, 3 rebots seguits. És que Waits no l'ha agarrat, però sí que l'ha tocat. I ha fet lo suficient perquè Philip s'ha pogut anotar, no? I és un home que intimida moltíssim. Pot defensar a 2 metres i en els seus braços aplega perfectament a taponar Alston. Alston de 2, bàsquet. 43-31. Carlos Cabezas. Amb Berni Rodríguez. Cabezas, Paco Vázquez, i bloqueja Darren Philip, baix per a la continuïtat, però no, i a la fi el baló torna a mans d'Unicaja, i a canvi, Velico, no tens mort, està demanant Bocidar Malikovic per a estos 54 segons que resten. 43-31, més 12 per a Unicaja. Hi haurà que millorar en diversos aspectes, sobretot en el de les personals i en el llançament exterior, tant de 2 com de 3. Sí, sobretot que també s'ho carrega un poquet de Pamesa, no? Que pareix que estiguen un poc en una situació de no acabar de confiar en ells mateixos, no? Jo crec que Pamesa, la que pugui entrar o baixar de 6 punts la diferència,
evidentment es pot ficar dins del partit i és on pot començar a tindre problemes Unicaja. Vamos, hem de tindre confiança en ells mateixos i saber què es pot fer, no? Jo crec que, excepte els triples, sobretot dos dels homes interiors, la defensa de Pamesa no ha estat mal, però que sí que el millor li ha faltat aquesta continuïtat en atac per a poder anotar alguna cosa més, no? Que Pamesa té capacitat per poder anotar més punts. També és cert que la defensa de l'Unicaja, pues, bueno, és una defensa molt asfixiant. Traurà de fons Unicaja, Veliko Mrsić, el que té el valor, el demana Filip, ha creuat Paco Vázquez fins ací, penetra, llança i anota. Paco Vázquez, també sé, 45-31. N'hi ha que estar allà més dur, no hi ha que permetre que puga entrar a estar baix. Si és necessari fer una falta, s'ha de gastar. Millera, que li l'ha tornat ara, penetrant molt bé fins la cuina. Veliko Mrsić, 17 segons, li restaran 5 o 6 a Pamesa. Si esgota Veliko Mrsić la possessió d'Unicaja. Marcat per Pat Durham. Que bé se n'ha anat ahir Veliko Mrsić. Un canvi de direcció. El valor per Alston. S'ha posat nerviós i li quedaven 7 segons. No han mirat el que feien. Es desespera Luis Casimiro. El triple que no entra. I 47-33. Andreu, fem una mínima valoració. Bueno, lo que hem comentat anteriorment, no? Pues que a lo millor el... Bueno, a lo millor no, segur. El Unicaja està defensant molt dur. A Pamesa li falta un poc trobar esta situació d'equilibri en l'atac, de joc interior, joc exterior, sobretot en els llançaments també des de la línia de 3 punts. I sobretot, pues, que Unicaja és un equip que juga en molts bloquejos, en molta continuïtat de valor, tant pot anotar un jugador com un altre, i s'ha d'anar a fer aplegar el seu home important el balón en el moment decisiu, no? Bueno, esperem que Pamesa, en esta segon part, pugui corregir aquestes situacions d'atac i en defensa apurar un poquet més el treball, i a veure si baixem d'aquests 10 punts i es poden tornar a ficar en el partit. Molt bé, tornarem en la segona meitat, en els dos següents quarts, 47-33 al descans. Endavant, Xavi Blasco, programa Esports. Gràcies, Manolo Baró. Esperem que li roden millor les coses al Pamesa València en els dos quarts que encara queden en este partit entre l'Unió... Que estiguem ahir durant la Copa de Rei, els accessos haurien de millorar-se una miqueta al pavelló, perquè les 8.000 persones que han d'arribar al pavelló no ho tenen... Folló, sí. Sí, no ho tenen massa... Sí, n'hi ha una carrera només, un carrer, vamos. Sí, n'hi ha un paio de carrerones i ja està, no? Però tota la resta, el que és el pavelló en si, és espectacular. I estiguem comentant com l'arreglaren després d'aquells problemes en els fonaments. I pràcticament alçaren el sostre en grues gegants i el tornaren a... la deixaren caure una altra vegada, no? És impressionant. Comença el tercer quart. Rival ara de la veritat per a Pamesa, amb Durham, Hopkins, Bernie, Nacho i Alston. Allà va Alston, bàsquet Alston. Comença amb ells, Veliko Mrsić, Mustafa Songo, Jaumín i Deni Abrams. Unicaja, Deni Abrams, Sant Jaumín, Veliko Mrsić. Veis, i bàsquet de Veis, sobretot perquè s'ha fet mal en la caiguda Bernard Hopkins. Pareix que Malkovich ha tingut clar que tenia que continuar Weiss en pista, que ha fet molt de mal, i això ho han fet en el començament d'aquest tercer quart. Esperem que Pamesa, s'ha vist que està jugant ara molt amb més rotacions en les situacions d'atac, aplegant, manejant el valor d'un costat a un altre, continua així i puga retallar les situacions en el marcador. Hopkins amb Pat Durham. Durham mira d'enviar el valor a Alston, el que marca Veis, evidentment. I a Bernie Álvarez... És increïble, eh? És increïble la defensa de Jaumín, eh? És que l'ha agarrat per dos costats, eh? Sí, sí. L'ha agafat en els dos braços per darrere. El que està avui impressionant és este, eh? Pat Durham està... Sí, sí. No fut, ja. A veure si arriba l'hora del play-off, arriba l'hora de la veritat.
Ahí tenim la repetició del bàsquet abans de Pamesa. Son Coque i Xarrebre. Jaumín, el que organitza. Deni Abrams farà per Son Co. Dins per a Beis. Ahí s'anticipant molt bé els Coque. Això és un mestre. Sí. És un mestre. Està segon, ha quedat segon en recuperacions de... Sí. D'equip. De la FB. Sí. Durham mira baix per a Hopkins, que se la treballa molt bé com sempre, i bàsquet, i de fora cap a dins, el millor americà de la lliga. 49-40, bueno, s'ha reduït l'avantatge de 14-9. Ja s'està per baix dels 10, i a veure si ara és capaç de continuar en el tiró. Abrams amb Jaumín, finta Jaumín, el valor per a Beli Comercic. Demana espai Mercic, s'ha quedat Durham amb ell. Havien eixit els dos ahir a marcar. El valor que ve l'havia puntejat Berni, s'acaba la possessió. Sí. Té raó, no ha tocat l'anella. No ha tocat l'anella, ha tocat el tauler, per tant, clar. És posició per el Pamesa. Bona defensa per part del Pamesa, en activitat, intensitat. Bé, ara si continuen també estan un poquet acertat en atac, i ara es poden col·locar a 7 i s'estan altra volta dins del partit. Nacho per a Alston, la demana Hopkins baix, ahí està Hopkins amb Mercic. I la personal de Mercic ara, és que són tantes que on mires n'hi ha una, pues, sí. També, que en piten alguna, pues, no està mal. Són 14 ja, Manolo. Al que vulguin li la poden pitar, una altra cosa és que la piten. Durham amb Nacho. El valor per a Hopkins baix, dalt per Alston, finta Alston a Weiss, que li ha eixit a tapar, ahir li ha hagut de corregir l'angle de tir i ja no entrava, però que bé estat ahir Hopkins amb la personal de Deni Abrams, que es desespera. Bé, com sempre, Hopkins molt hàbil en les situacions de rebots d'atac, no? És un jugador que té una col·locació per intuir on va anar el valor, que pocs la tenen en la lliga. Ah, efectivament. Hopkins, que ha notat, i és que el rebot moltes vegades no és només qüestió de força, sinó just d'això, de col·locació i habilitat. Saber on pot caure el valor després de veure el tir. Jaumín, 49-42. 5 puntets només d'Altara Unicaja, Durham, i el tap immens de Derrick Alston, que ha pujat els braços al cel. I ha tapat ahir el llançament d'Unicaja. Durham amb Nacho. Seria un bon moment per a que s'estrenara Berni Álvarez. El baló baix per Alston. Bàsquet i falta personal. Falta claríssima, a més, ha utilitzat. Ara, si es veu la repetició, es veurà com utilitza els braços Weiss per llevar-se de damunt a Alston. Per favor. El que ahí està la repetició. I què xula, el que ha xafat Alston? Sí, sí, el xula que ha xafat. Jaumín. Talla Beis, no l'ha vist Jaumín, Son Co, el que penetra, s'escapa de Berni i bàsquet. Sí, no? Ara sí, no? Sí. Té problemes Berni per poder defensar a Son Co, és un jugador molt més ràpid que ell. I és absolutament, pues... absolutament explosiu Son Co, un home amb un moviment, amb una lateralitat excel·lent, que les cames les maneja extraordinàriament, i ahir Berni li té mal de parar l'eixida. El llançament addicional també entra, 51-43. I parlem dels intangibles arbitrals, no? D'un possible 2-1 per a Derrick Alston a un 2-1 per a Son Co. Pues torna el 5-2-4-2, més 10 per a Unicaja. Estàvem en 5 i estem en 10. I de poder estar a 5 punts de diferència, estar a 10. Això també és falta. Avui falta de Beis. Sí. Veig que no ha fet cap personal, és un dels 12 jugadors d'Unicaja. Perujo no ha jugat i veig és l'altre que no té persones. Els altres s'entenen tots. Sí, sí. Mires les llumetes, estan totes enceses. En tindran una, però totes enceses. L'important és anar per el Pamesa per tornar a estar per baix dels 2 punts. Anem allà amb Nacho Rodilla. El bloqueig està de Derrick Alston dalt. Nacho. Bàsquet de Nacho! Magnífic Nacho Rodilla, en eixa penetració. Té que aparèixer en Nacho, o sigui, Nacho té que tornar a agarrar el control del partit ell i tornar a jugar com ell s'ha jugat, no? Així té moltes més oportunitats el Pamesa de poder estar dins del partit.
ha fintat Mersic el triple que havia pogut fer passes, no l'han pitat, Mersic ara s'ha escapat i ha anotat. 5-4-4-4 a falta de 5-38, 54-44, més 10 per Unicaja. Diu Martínez que s'havia de tornar a traure, ara ha demanat Alston. Se'n va baixar a bloquejar a Berni Álvarez. El valor li aplega a Berni. Oh. I Berni... Que no està avui, eh? No està, no. Està per res, no està per a res. No li ha eixit res en el tir, no li ha eixit tampoc en el segon valor perdut que fa, eh? Que recorde. I que llàstima, perquè seria important baixar d'aixòs 10, és de 3, no entra. Alston. Són ja 14 pèrdues del Pavesa. Són moltes pèrdues. Sí, massa pèrdues, però un massa. Equip que està en tres primers de la CB. En aquest sentit, no? Nacho... Com el que menys valors perd, òbviament. Sí. Amb Alston, mira Alston de penetrar, veig damunt d'ell, li ha clavat un braç, ara l'altre... Sí, li tenia un braç damunt del cos. Clar, és que són coses que no són. I que a la fi van minant. I no es tracta d'això, no és només ja anotar o no anotar, és que es carregar de personals un jugador, com veus. Ja li han perdonat 3, menys mal, està així. Personal d'Abrams. És la tercera de Denny Abrams. A més, està utilitzant més bloquejos ara en atac, en el qual també, pues... Fa 4, a falta de 4-28, la meitat pràcticament de este tercer quart, i seria fonamental que no passara el d'abans, és a dir, que Unicaja eixamplara el seu avantatge acabant el quart, perquè arribar amb un avantatge de més de 10 punts a l'últim quart sembla molt, molt, molt complicat i molt difícil de remuntar en esta pista. Sí, més en un equip com és l'Unicaja, no? Un equip que sap controlar perfectament el joc i que el seu nivell defensiu va augmentant per moments que va passant el partit, no? Ells saben que on se la juguen tota és a lo millor en l'últim quart i ahir si l'avantatge és de 10 punts intentaran que defensar la mort perquè no es pugui acostar per res a Pamesa, no? Però, vamos, confiem que ara Pamesa puga continuar reduint aquesta diferència i a veure si se baixen estos 10 punts a 5 o a 3 i s'està ficat dins del partit completament. El valor és en atac per a Pamesa. Berni Álvarez que trau del costat. No sap molt bé a qui passar, ara sí que li ha arribat Alston. Que falta un poc de mobilitat, estan un poc estàtics per a rebre el valor, no? Estan deixant pressionar i si deixes pressionar davant de l'Unicaja, doncs és molt més difícil de rebre el valor. Ahir s'apreta la defensa i Bernard Hopkins, que no ha pogut fer arribar el baló a Nacho, que estava en la zona del triple, allà al raconet. Veliko Mersic, Mustafa Sonko. Que la defensa és asfixiant, eh? Sí, sí. És total. És guerra total. Com ara la que ha fet Durham ahir en recuperar per a Nacho. Allà va Nacho, Nacho! El tap, no, la personal. Quin esglai. Personal clara de més de Filip. La personal de Veliko Mersic. Ahí tenim la repetició de la penetració de Nacho i com li toca el braç, encara que Darren Filip és el que la demana. Allà va Nacho en el llançament de personal i... Molt mal avui el Pamesa en el llançament de personal, eh? 10 de 16. Quan l'Unicaja està en 10 de 10, eh? 100%, efectivament. Ahí va Nacho, en el segon llançament sí que anota. 54-45, a picua de moment. Més 9 per a Unicaja. I esta jugada hi ha que defensar-la amb les ungles. Darren Filip en Jaumín, Nacho, Mustafa Sonko, Berni Álvarez, el que el marca. Penetra Sonko i bàsquet. Té problemes fa més a Pedal en l'emparellament este. Sí. És el més desequilibrat de tot el partit. Molt bé, la rotació. Ara torna a perdre el valor Pamesa, Jaumín que corre, Berni que es creua, Jaumín bàsquet. 58-45, més 13. Torna a córrer l'Unicaja i torna a agafar diferències per damunt des del punt. Hi ha hagut un mal passe de Durham a Hopkins.
i això provoca pues, que poder córrer amb facilitat a l'Unicaja. Mira, Durham, uf, el bloqueig. El bloqueig de Bates, abans de la personal que s'acaba d'inventar el senyor àrbitre. Però així tornem a estar en el que a voltes comentem, no? O sigui, se pita la reacció de Berni Álvarez, però l'acció primera de Jaumín sobre Berni Álvarez no es pita. No s'ha senyalat. La reacció de Berni, bueno, no és que tingui que ser d'esta manera tan agressiva, però és normal, perquè l'estan agarrant contínuament per la cintura, es veu clarament així. I ara, quan es torna a Berni, pues, quan li pitava falta a ell. I abans d'això hi ha hagut un bloqueig espectacular de Bates. Sí, sí, sí. En moviment completament. És que, perdoneu, ho havia comentat, ara són 22 minuts que portem jugats de got i gabinet. Sí, sí. O sea, es que la defensa de... I això jugaran els 5 partits, si s'arriba als 5 partits. Ara ja ho mira en atac. Home, li ha clavat el colze als morros a Millera i va i li piten falta a Millera. I si veiem la repetició, ho veurem més clar encara. De tota manera, tu dies abans que l'Unicaja ha perdut dos partits en casa i ja saps la que va muntar el senyor Ángel Fernández, el president de l'Unicaja, després de l'última derrota contra el Tau, no? Efectivament. És a dir... Que si tot apuntava el que apuntava i tot era el que era. Ara la persona la travolta a Millera. També hem de comentar que així Rubén Burgos, per donar descans a Bernard Hopkins, que crec que s'ho mereixia, no? Està tot el rato peleant allà baix i aquests minuts de descans li vindran bé per a poder afrontar la recta final del partit. Pues són més 13 de moment que poden ser més 15 per a Unicaja. A falta de 2:33 per a la fi del tercer quart. I ahí està. 60-45, màxim avantatge, més 15. Per a Unicaja, Jordi Millera. Pat Durham, el que... I sí, a rebre Nacho Rodilla, que està creuant per baix, i demana a Millera que complete el pas per baix. Allà va Millera. Falta. El valor per Alston, li han fet falta i no l'han pitat. Ara li estan fent falta també a Nacho, de 3. El triple no entra, s'acaba la posició. Bates està sense personal, continua sense personal, i jo... L'he vist ja per lo menos 3, eh? No, serà que no es veuen les que fa bé? És una cosa espectacular. Clar, clar. És que és xicotet i no es veu. Clar, ha de ser això, però... Sonko amb Veliko Mersic. Sonko de 2. No entra, el rebot. A la fi veis el palmetge. Que ho toca tot, ho toca tot, ell veig. Tot. És una gran hora, eh? No és un jugador hàbil en situacions d'atac, però en defensa per a malestar i sobretot en situacions d'atac palmejant i tocant balons, doncs vamos. Allà va Alston de 2, bàsquet de Derrick Alston, 62-47. A més, dificilíssim el bàsquet que ha fet, eh? Tota la qualitat del gol. Amb virgueria inclosa. Són 18 pèrdues ja per al Pavesa d'aquest partit, eh? Així no es pot guanyar. Deixant a banda les pèrdues provocades per personals no xulades, és cert que el Pavesa ha de controlar-les. El tab ha estat de Durham, Millera que se'n va, però no pot acabar. No té massa cosa per acabar. Ara tenim a Chucky, així a la mascota d'Unicaja, així al costat. Això era personal, de veus. Això era personal, de veus. Amb el cos. No, doncs, la personal li la piten a Rubén Burgos, es desespera Luis Casimiro. És per desesperar-se un poc, perquè en les últimes accions que n'hi ha hagut baix de l'aro, la veritat és que no han sigut gens dubtosos, però a mi han sigut falta. La veritat és que portem 2 o 3 minuts que el paper s'estava a fer 9 punts i la diferència s'ha disparat, no?, a favor de l'Unicaja. Torna a la pista Berni Rodríguez. S'ha sentat Mustafa Sonko. Veis que Duarota. Jaumín, el que li dona ànims per a veure si ara sí que ha anat. I tampoc. Està en un 10%, eh, Waits? Va estar una temporada. No és habitual que ell pugui anotar, eh? Doncs ara de 2 Nacho.
mínimes aparicions de Nacho en el partit. Resten només 36 segons per a la fi, 62-49 del tercer quart. Darren Phillip. Beix. Weix farà per a Jaumín. Jaumín mira amb Berni. Ahí està Berni. Ha picat baix per a Phillip, que ha perdut. Li queden 16 segons a este tercer quart. La veritat és que, repassant una altra vegada, un 19% d'encert en tota la temporada, ja saps, de tir lliure és espectacular, eh? Això de tota la lliga, segur. Sí, sí. Bueno, s'ha d'anar cap a Cistella, que queden 5 segons. Sí, Nacho és la jugada. Ahí està Nacho de 3, no entra, el triple s'ha acabat. S'ha acabat l'últim quart. Amb el 62-49. Pinta mal, eh? Bueno, sí, perquè s'està... Rural Valencia le ofrece la emoción del baloncesto. Estem en temps de descans del tercer i el quart quart. El pavelló d'Unicaja és un clam, com diu la cançó. Blaugrana, no? Sí. Més 13 per a Unicaja i l'espectacle és total. Tots en les seues bufandetes d'Unicaja. Mira, mira, mira quin espectacle. Sí, sí. A la gent que li agrada el bàsquet, com a tots nosaltres, doncs... Bueno, hi ha que recordar que Pamesa també té una grandíssima afició i que... Sí, sí, no? Sí. No ho dic per menysprear a ningú, només dic que estos són... Estos són una traca. Ja, ja. Estos són una canya, perquè és que cadascú és que està així té una bufandeta, no és per res. I lletrerets i no sé què, i criden i apreten i... I penyes, que n'hi ha muntó de nom de jugadors. I juguen el seu partit també, des de la grada, molt bé. Doncs és això, ho comentava abans amb el company de Canal Sur, que esta canxa i la de Pamesa són les de les dues aficions més calentes de la lliga. Que a més la canxa de Pamesa també és una bona canxa per a mi, eh? Sí. Sí, a la fi l'han deixat bé. Últim quart, o tot apunta a l'1-0 en el play-off. Molt bé, Aston, ara. Es torna a estar a 11 punts. A veure, la defensa és fonamental. Si apreta Pamesa en defensa i són capaços de poder treure punts en situacions de contraatac i baixar des de 10 punts una altra volta. Per això dic que tot apunta a l'1-0, o si m'enganyo. El bàsquet que no ha entrat ara de Mersic... S'ha de recuperar pràcticament a punt per minut. I apretar moltíssim en defensa. Allà va el croata, raríssim que Mersic falli. També un llançament de personal. A més, quan està en un 81%, eh? Ha acabat la lliga en un 81%, que és un percentatge molt elevat. El segon sí que entra, Millera. Fa córrer al Pamesa i a sol. Estava Durham i ha dit, esta és meua, no s'escapa. L'ha matxacat. Sobretot, important, important el poder fer punts de contraatac ara en aquest últim quart, perquè són els que poden ajudar a reduir més la diferència. Defensa i córrer. Més 10, Jaumín. Abrams. Berni. Mersic. Darren Phillip amb Berni Rodríguez, de 3 no entra, el rebot, la captura Durham, Nacho Rodilla, se para ahí en el contraatac. L'ha tapat Jaumín, Millera, el que col·loca Rubén Burgos dalt, el bloqueig de Rubén Burgos, Jordi Millera amb Nacho Rodilla, se la juga ahí en Jaumín,
separa Nacho el baló, pero el llançament d'Alston de dos no entra. Que llàstima, era important. Durham apretant moltíssim, també ara ja igual té, és a dir, amb Berni Rodríguez. El baló a la fi que acaba ahí per al Jaumín. Kirill ha picat baix per a Philip, que fa com a minut i mig que està ahí dins la pintura. Sí, però lo dels 3 segons en zona fa temps que va passar la història. Ja, ja. Millera, bona. Bàsquet i valdrà. Haurà de valdre, ja. Sí, sí. Bàsquet de Millera, ni sa penetració. És el jugador exterior que està més agressiu, eh? Sí, sí. De cara a Cistella. Sempre està intentant dividir per a doblar balons o penetrar i, bueno, l'estada, la certa és que és un jugador que no està habituat a fer molts punts, winner 8. És la tercera de Darren Philip, en eixa persona la Millera, ha anat a més el tir addicional, 65-56. A falta de 8 minuts pràcticament per a la fi del partit. Ha de deixar-se l'ànima pa més així. En cada jugada, molt bé recuperat ara per Rubén Burgos. Millera, que intenta deixar el baló i per a Derrick Alston. Que llàstima, perquè si no cau Alston, corria amb avantatge. Jordi Millera, altra vegada. El baló ara al cantonet per al triple, que no ha entrat Rubén Burgos el baló. I acaba Rubén Burgos aconseguint que el toque Darren Philip. Molt bé, Rubén. Sí, està bé, perquè a més està defensant a Abrams intents, no l'està deixant rebre balons. I, a més, està ajudant en atac, no? Que és important, toquen aquests balons en els rebots ofensius i coses així, que els intangibles també compten en aquest deport. És més nou per a Unicaja. Es prepara altra vegada Frederic Beis per entrar a la pista. Malikovic no val sorpreses desagradables. I ara Jaumín li ha furtat la cartera a Nacho Rodilla. Nacho, avui... Tampoc està... No, no, està... En el seu partit. Darren Philip, cap a dins. No entra, el rebot que l'ha capturat Alston. Víctor, que mira d'anar-se'n, se para, busca Rubén Burgos, Millera. Tanca molt bé les penetracions cap a Cistella, eh? L'única que tenen molt bon balanç defensiu. I és difícil poder córrer. Rubén Burgos de dos, no entra, el rebot Millera no, Jaumín. Jaumín amb Berni, Philip per a Denny Abrams, i n'hi ha personal de Derrick Alston. És la tercera, si no m'equivoco. Sí, tercera, per tant. Tercera falta de Derrick. Se'n va Darren Philip a la banqueta i entra a altra volta, com no, Frederic Beis. I Abrams, que pràcticament només està notant des del llançament de personal, no? Sí, sí. Però... 5 de 5. 5 de 5. Ahí va, el segon llançament de Denny Abrams. Denny Abrams. Hem parlat, ja se sap, l'errada del comentarista, no? Parla, Lluís, parla, no et preocupis. És la de sempre, així s'ha de parlar. Sí, sí. Perquè sempre passarà al contrari. Millera per baix, remunta, llança i l'ha tret Beis en aquests braços. Potser estava sobre la... Estava. Sobre la circunferència de l'anella, no? Sí, el que... I estava caigant el baló, no? Sí, sí. 66-56 més 10, a falta de 6-20, Jaumín de 3, triple. Que dedica l'afició, que es torna boja. I temps mort de Luis Casimiro. Perquè poquet a poquet s'havia anat treballant angoixosament, abaixant fins als 9 i els 8 punts, i de sobte ja t'has trobat ahir ara amb més 13. Pues... Estava tocant l'aro. Això és... Estava damunt l'anella. Estava damunt l'anella. I cap a dins, perquè l'haurien d'haver-la donat. Això és Cistella, sí, sí. Ja ens ha aparegut en directe que... Però qualsevol ho pita, saps? Sí. Tot i que van 10 dalt, imagina't anar en 1. Estem observant que han canviat algunes de les cheerleaders d'Unicaja, perquè les recordem...
amb enyorança dels nostres temps en la Copa del Rei allà i li ha tingut. Millera, amb Víctor Luengo, ahí Bernard Hopkins, venen ja ràpidament a marcar-lo dos. Molt bé, Millera sol, ara no anota. No està encertat en el tir, però molt decidit. Això sí que ho ha tingut tota la temporada, no? Sí. El xic pot estar més o menys encertat, però la decisió i la... No per la feina. Exacte. Denny Abrams. Li deixen tots a marcar, recupera Millera. Ja no hi ha possibilitat de sorprendre. Alston. Berni. És la... Crec que la quarta passada malament que fa Berni. Sí, la quarta, la quarta. Ho està intentant dividir i buscar el jugador lliure, que passa que no li han hagut bones passades. Dia negre pel pobre Berni Álvarez. Damunt que no ha notat res, ha llançat 4 balons fora de Solete. I són 20 pèrdues ja de valor. Són 20 pèrdues i són moltíssimes pèrdues. 69-56. Abrams, de 2, no entra el rebot. Hopkins, la demana Millera. Is Millera, el baló per a Víctor. Víctor Bueno, no ha pogut ni penetrar. Alston sí, cap avall i personal. La primera de Bates? Sembla. La primera de Bates, home. Notícia. Notícia, notícia. Titular, Bates, personal. No està mal, no? Fer que te juren una de 10 no està malament. Sí. Una de 10 a falta de 5 minuts. A falta de 5 minuts. I guanyant 69-56. Allà va Derrick Alston. Anota. Més 12 per a Unicaja. Que no anota el segon. Jo crec que ha tornat a tocar el baló abans de... Sí, sí. El que sí que és segur que ha entrat en la pista abans que es queda valor de les mans entrat a la zona. És xicotet i no es veu. Songo. Songo de 2. Bàsquet de 2 de Songo. Ahí està la diferència també, no? Que quan en els llançaments que tiren més o menys sols l'Unicaja la està ficant i el Pamesa no està ben cercat. 71-57. Alston per a Millera, el baló baix per a Alston. Personal de Bates que no han pitat. Víctor Luengo de 3, triple que no entra i s'acaba la posició. Ja és desesperant, no? Hi ha molt poca mobilitat en el costat dèbil de l'atac per part de jugadors de Pamesa, però també és cert que a voltes quan entra baló dins tampoc va al costat contrari, no? I això fa que la defensa cada volta estigui més tancada sobre els homes interiors del Pamesa. Berni Rodríguez, el que hi ha tret per a Mustafa Sonko, que li diu la jugada 1 per a la resta de companys. Berni Rodríguez, Jaumín, Sonko, Abrams amb Jaumín, baix per Abrams, que li ha pegat una espenta ahir a Derrick Alston, triple de Berni que no entra, el rebot de Víctor i personal de Denny Abrams, o sigui, a la quarta. De la repetició, allà en cas queixa, diu que no, que no ho era. Millera. Alston, el baló ahí per a Víctor, pica per a Alston, penetració, bàsquet d'Alston que valdrà. A bones hores. 71-59. Pot deixar Derrick el marcador en més 11 per a Unicaja. Doncs no, no ha notat la personal. Veis, com no, el baló per a Sonko. Bàsquet esmaixada de Sonko. Espectacular, Sonko.
Bueno, tot ha vingut per intentar Derrick Houston anar al seu propi rebot, no? Això ha deixat el balanç defensiu completament venut i ja han pogut fer un contraatac pràcticament clar l'Unicaja. Houston, finta, mira per a Berni Álvarez. Mira Millera com està demanant el valor completament soles en l'altre costat. I no veuen. I no plega. Tant no, no, Millera no. I crec que l'altre era Víctor Luengo. 73-59. Falta de 2-52. Berni Rodríguez amb Abrams. Berni baix per Abrams. Se desacaba la posesión en el momento que lanzaba Danny Abrams. Y ahí ya tens mort de Luis Casimiro. A 2.39 per a la fi, en 73-59 al marcador. Bueno, bé, això és llarg, no? Són 5 partits. El primer és importantíssim guanyar-lo, no? I més... Si el factor canxa el temps en contra com el Pamesa, guanyar el primer partit haurà sigut importantíssim, però queda una ristrera encara. Sí, no, és important, però... I marxa altra vegada... No és decisiu, no és decisiu. No, no, clar. A voltes tot el món està pensant en que l'important, i sobretot l'equip de casa està pensant que l'important és el primer partit, que és el que s'ha de guanyar, i la mentalització per al segon no és la mateixa que per al primer, i llavors l'equip de fora és on pot treure més. Més avantatge, no? I pensant que després vas anar a València a jugar-ne dos seguidets. I sobretot que si pots anar 1-1 en l'eliminatòria, la Fonteta en 10.000 persones pot apretar molt, eh? Moltíssim. I no... sense... que no em malinterpreti ningú, eh? L'arbitratge no ha tingut res a veure en això. L'única cosa que sí que ha tingut a veure és que per a mi han hagut... han consentit massa la defensa agressiva del Unicaja, i això no serà igual a la Fonteta. I a banda, han hagut 2 o 3 minuts en el tercer quart, quan el Pamesa estava a 6-7 punts i estava remuntant, que ha sigut molt desequilibrat, en aquest sentit. El triple era de Millera, com no veus, s'ha fet amb el valor, Berni Rodríguez, Sonko. Mira Mustafa Sonko. De col·locar el valor ahir per a Beix. Beix amb Jaumín. Li demana a Jaumín que es creui, a punt de furtar el valor Millera. De 3, Berni Noval, s'ha acabat també la possessió. Ha mogut molt bé el valor l'Unicaja, hasta que ha trobat un jugador completament lliure. No està tampoc Berni Rodríguez acertat en els triples, eh? El valor per a Derrick Houston. Víctor Luengo, Hopkins, penetra, llança, llanata. Ara hi ha canvi, entra Nacho Rodilla, se'n va Berni Álvarez. També se'n va Wey, i entra Darren Phillips. Darren Phillips. Ha tornat a ser decisiu, veus, com va ser el partit de la Fonteta. Efectivament. Sonko. Jaumín. Amb Darren Phillip. Sonko i el triple ara, que no ha anat. I la personal de Derrick Houston, si no m'equivoco, de Millera, no ho sé qui li han pitat els dos. Lo que sí que té Unicaja és que ells en atac busquen i busquen sempre el millor jugador situat en... El que està sol és completament per a tirar. Si la defensa de l'equip contrari és bona, continuen manejant, fins que troben un jugador que està lliure de marcatge per a poder fer el llançament. També se n'ha anat Jaumín, hi ha descans per als homes importants. Cabezas, que encara que han actuat en molts partits de la Lliga com a base titular, avui ha cedit el lloc, evidentment. També és destacable que Paco Vázquez ha jugat pocs minuts, per el que habitualment està acostumat a jugar. I que potser Berni Rodríguez no ha estat molt acertat,
però el seu entrenador li ha pogut donar la confiança per continuar en pista. No és la quinta de Denny Abrams, a falta d'un 10. Esto se esborra directamente al partido. Sí, sí. Esto está guañado, en este diu, no, diu, está guañado y no me cambien, y ahora es como si me cambien ahora. Kenny Miller. Sí, porque a lo largo de la Liga, Abrams ha sido el jugador que más minutos ha, ha disfrutado en la pista, ¿no? Ell i Milsic. Anota Hopkins el llançament de personal, 74-62. Més 12 per a Unicaja. I no entra el segon de Hopkins. Sonko talla pel camí del mig, se li escapa el valor i diu... No, a veure... No, pues no. Tu que li ha pegat en la cama a Víctor Luengo. Sonko que se'n va, torna a Paco Vázquez per a este últim minut de partit. Cabeza San Berni Rodríguez, Paco y Paco Vázquez en una safata y sí con Quinobol. Fal 76-62. No punts Paco Vázquez, que prácticamente no ha jugado, pero todo el que ha tirado a cistella ha encertado. Millera amb un bàsquet bonic, el que acaba de fer, el base de Pamesa, anella passada, sense mirar, pràcticament. Allà va Cabezas, que no anota. T'ha complicat una miqueta la vida, no? Sí, sí, però totalment. Bueno, això és curiós, perquè Amorós estava assenyalant... Home, clar, però... ...per a Pamesa. I ara rectifiquen la posició de l'estat, els vivien ser Luis Casimiro en tota la roda del món. Sí, claro. Fa temps crec que ha desistit ja de... Sí, no, no. D'una altra cosa que no siga riure, no? Perquè... Pa què? Paco Vázquez amb Berni. Berni Rodríguez, que deixa Brodis per Miller, li cau damunt Alston. No, pues era personal. De Derrick Alston. Quarta. Americano, dos peus.